mamma. No te enfades, sisplau, però sóc tieta per segona vegada i encara no sé com funcionen les coses. Mama, sisplau, em fa vergonya preguntar-ho. Però què vols que li pregunti si no és a tu? Perla, Àngel, suposo que no t'imagines que jo... Suposo que no t'imagines que encara cregui la cigonya, oi? Sincerament, no sé què prendre fet per parèixer que em parlis així. I més a l'última com avui. O vinga, va, vesteix-te. Què se m'escapo i li pregunto a treure? El noi que ens neteja de la manera. D'acord, t'ho explicaré tot. Però... avui no. Demà. Com ha passat? Avui, mama. Em ven la Berman. De veritat, no em veig en poda. Em faràs tornar boja, eh? Jo em poso agenollada als teus peus i poso el meu cap sobre la teva falda. Pots parlar fent veure que no sóc aquí. Sisplau. D'acord, t'ho explicaré. Estic esperant. Venga, filla, jo no puc. Mama! D'acord. Perquè una dona pugui tenir un fill estàs atenta? Sí, mama. Perquè una dona pugui infantar un nen ha de, d'una manera molt personal, ha de estimar el seu marit. L'ha d'estimar tant com ell la pot estimar a ella. Només ella l'ha d'estimar amb tot el seu... cor. Ja està. Ja ho saps tot. Tot? Sí.